Eleccions Municipals 2023. Entrevistes als candidats a l'alcaldia de Sant Joan d'Espí. Molt bona tarda. Estem amb el candidat eh, com, com a possible alcalde de Sant Joan d'Espí, amb Nando del Castillo, del partit polític Ara. Bona tarda, Nando. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per haver-me convidat per poder fer aquesta entrevista. Es, de fet, és la primera vegada que passes pels micros de Raios d'Espí. Tal qual, això la primera vol, vegada. Efectivament, això vol dir mm -hmm. que és la primera vegada que, que et presentes com a candidat doncs, mm -hmm. a l'alcaldia de Sant Joan d'Espí. Ah, així és. Com va néixer el, el projecte? En quin moment, quin va ser el moment en què vas pensar, oh, en tinc que presentar? Bé, bueno, el... El moment més, més idoni per mi, per haver decidit presentar-me com a alcalde, va ser quan vaig veure que el poble necessitava un canvi, uh -huh. que aquest poble és un poble que, fins ara, les persones que hi havien viscut amb ell tenien un caliu molt de poble, molt de, de, uh -huh. de petita ciutat a dins de, de Barcelona, de lo que és l'àrea metropolitana, però estàvem a les afores com una mica partíceps d'aquest vellobregat que tan distint i tan, tan diferent és no? entre municipis. I era un municipi que havia sigut sempre considerat com un poblet i a poc a poc s'anava distanciant no? d'aquest format. Uh -huh. Veient això i veient que la política catalana necessitava un cop de mà, de cara a que després d'uns anys convulsos eh, hi ha hagut moltes excisions que han permès veure molts petits partits polítics uh -huh. que han volgut fer una confluència, doncs vaig pensar que era el moment d'apostar. De, Fantàstic. Després ens una miqueta més en el programa i en el uh -huh. que tens, que ens pot eh, com a poble, doncs eh, pues, bueno, en què en podem sortir guanyant, si, si decidim que, que ara sigui el, el partit guanyador. Uh -huh. Però abans m'agradaria conèixer una miqueta a tu. És uh -huh. a dir, tu vius aquí a Sant Joan d'Espí des jo de, tot, Sant Joan. de tota la vida? No. Jo he viscut vale. en dues etapes, a Sant Joan d'Espí. Ah. La primera etapa vaig viure a Sant Joan d'Espí a la zona de la Rambla de Josep Maria de Jujol. Sí. I en una segona fase vaig viure a les begudes. A, ah, a la, bueno, a les begudes, que sí. és la zona que està on està el Barça. Sí, molt bé. I, bueno, això són, em dius, precisament dues zones que han canviat molt, no?, els... Els darrers, els moltíssim, darrers anys. Moltíssim. Mm -hmm. A la primera zona vaig poder a nivell familiar van decidir poder anar a viure allà eh, i encara era nors, encara era uh -huh. una zona on, on tot era nors i on no, uh -huh. on no hi havia res construït sí. i a partir de que es va fer el projecte de, de formar la Rambla, encara no estava ni la Rambla, no, no hi havia uh -huh. res, ni el Salvador Jimeno, ni, uh -huh. ni totes les coses del voltant, uh -huh. doncs eh, van decidir comprar allà, es va comprar per plànols i a poc a poc doncs, van veure fer-se realitat uh -huh. aquell nou barri que sí, va albergar, a més a més, moltes persones. Molt bé, o sigui, has viscut sempre, sobretot, a la part, doncs, de, de... la part de baix del, del poble, no? A la sí, part de, sí, de sempre prop de, riu, a prop exacte, del riu. A exacte, a prop del riu i a més a més sempre eh, molt connectats a el que era el casc antic del poble. Efectivament, mm. efectivament. I ets una persona casada, tens família... Tinc parella molt bé. I, i tinc fills. I, te, I tens fills, mm. molt bé. Tots eh, pues, eh, aquí al poble, sí, que sí, van a sí, l'escola sí, sí. aquí al poble. exacte. Molt no, bé. bueno, a l'escola al poble no. Ah, vale, vale. T'he dit exacte perquè sí. pensava que em deies que estaven fent sí, vida sí, sí, aquí sí. al poble. Eh, no van, un va a la universitat, molt bé. aquí al poble no tenim universitats, no. I, i un altre va a una escola que és un perfil d'escola que tampoc s'adona aquí a, vale, a Sant, Sant Joan d'Espí, ara va. per ara. Vale que té unes característiques que nosaltres aquí a Senyor Despí sí. no, no tenim. Sí. Eh, com penses que, que ha canviat el poble? de, perquè em deies abans que, bueno, que és un poble que, bueno, que hem perdut una miqueta aquest caliu mm -hmm. de ser el poble que tu havies conegut fa uns right. anys. En què penses? Per què, quin és el motiu i què és el que ha passat per perdre, per perdre aquest caliu? Per mi hi ha hagut una construcció massiva que mm -hmm. si si més no ha permès que moltes persones gaudeixin de lo que és Sant Joan d'Espí, s'ha creat diversos barris que no estan connectats i ja des de fa molts anys això, però, però s'ha repetit aquest format que no hauria d'haver-se repetit per mi. O sigui, mm -hmm. s'ha repetit un format com el de les planes que es cantic, per exemple, les begudes amb el cas que antic tampoc tenim un, un nexe, mm uh -huh. hi ha dos túnels, no? Uh -huh. Però no, no tenim un nexe de poble que permeti fer una vida diària i uh -huh. permeti estar connectats, no? Què, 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 pod es podria fer en aquest cas? Si teniu alguna cosa ja en, en el vostre programa del que pugui solucionar això? No tenim res en concret, a part que amb el seu dia es va parlar de fer un nexe a nivell de posar un autobús elèctric que pogués anar i venir per les zones que les persones doncs, volguessin tenir més confluència, però sí que hauria d'haver-hi uns canals naturals que mm -hmm. permetessin que les persones poguessin traslladar-se sense tenir necessitat de fer una excursió cada vegada mm -hmm. que vols anar al poble. Mm -hmm. Si sí, Nosaltres, entre cometes, tenim una capacitat molt més gran de poder traslladar-nos a Sant Feliu del mm -hmm. Llobregat que no pas en el nostre propi poble, mm -hmm. estem més lluny. No tenim els serveis més elementals, no els tenim a l'abast. Ara bueno, ara hi ha un petit fort que ja però no. I, I sí que és veritat que hi ha, hi ha un líder, i han fet un cap bravo, però no tenim el cap. No tenim un cap que estigui a prop. El, el cap més proper és el de Verdaguer. Per una persona com nosaltres que tingui 40 i escaig anys, està molt bé, però per una persona que en tingui 70 o 80 sí. Pues hi ha una gran distància Des i no té un servei públic que el pugui deixar davant d'una forma eh, còmoda que pugui fer el trasllat de la persona. No? Mm -hmm. De què més costa el vostre programa el programa de Ara. Jo més que el programa de Ara, que sí que, que després si vols pues, mm -hmm. parlem d'ell, eh, voldria parlar una mica de el que nosaltres veiem que necessita Sant Joan d'Espí. fantàstic. Eh? Nosaltres, el programa, tot el, tots els programes al final estan dividits en les mateixes coses. No? Les mm -hmm. persones et parlen de proximitat, et parlen de tema d'esports, et parlen del tema de la ciutadania, tema de mm -hmm. transports, tema de sostenibilitat, tema de residus i tots els programes toquen el mateix. Nosaltres voldríem eh, una mica eh, distingir-nos pel fet de voler fer d'aquest poble un poble que no tingués un superàvit però tampoc tingués un dèficit. Uh -huh. o si sigui, a nosaltres ens agradaria eh, desembarcar amb aquest poble com a gestors, com a persones que amb molt de respecte fossin conscients de que el que venim a fer no és a destacar nosaltres com a persones individuals perquè no tenim cap interès en destacar com a persones individuals sinó venim a, a gestionar els recursos que de forma pública i amb la confiança que t'otorguen les persones amb el seu vot ens posen a la nostra disposició. Llavors, eh, el programa és un programa molt senzill, és utilitzar els diners de les persones eh, que retornin en la seva totalitat per les coses que necessiten amb el dia a dia. Jo crec mm. que a les persones avui en dia poden preocupar-li coses a nivell d'ideals, a nivells ideològics, poden preocupar les coses a nivell eh, de societat, però on, on, veritablement tenim problemes les persones és amb el nostre dia a dia, en què soni el despertador per pel matí, en sortir de casa a treballar, que tothom ho fa, estar fora de casa per obligació treballant 10, 12, 14, 16 hores, a tornar a casa a tenir una feinada, a ocupar-se de qualsevol de les responsabilitats que tots tenim a les edats que tenim, dona igual si són fills, dona igual si són animals, dona igual si és un negoci, dona igual si, si és ajudar als pares o germans o a cuidar terceres persones, tots tenim moltíssimes responsabilitats i al final està tot molt bé quan ens venen un producte, nosaltres tenim moltes ganes de comprar-lo i bueno, per aquest format que tenim a nivell democràtic, cada quatre anys comprem un producte, però tampoc tinc cap interès en que comprin el producte, tinc interès en que amb els gestors que cuidaran dels seus diners i que els utilitzaran mm -hmm. per, per poder proposar i poder formalitzar recursos que les persones necessiten. I això s'hauria pues, de fer una via de comunicació amb tots els ciutadans per tenir molt clar quines són les necessitats del poble i a partir d'aquí pues, poder oferir els recursos segons les necessitats per prioritats. Mm. Seria un tema de prioritzar prioritzar les persones i, i a les seves no necessitats. Uh -huh. eh, parlàvem abans, eh, fora de, fora de, de micro, eh, d'on surt ara no? O sigui, el, uh -huh. el, partit. T'agradaria explicar-lo perquè la gent que té dubtes que tingui clar... Doncs... Bueno, a mi el que m'agradaria és que nosaltres hem arribat aquí, aquí al final a nivell estatal, possiblement el que impera és la marca, a nivell autonòmic impera la marca i la persona i a nivell municipal doncs, moltes vegades impera únicament la persona a mi no, no em coneix ningú jo sóc una persona que sempre he tingut una vida molt discreta i com a tal voldria seguir sent així i així és el partit que jo veig que hi ha darrere meu, o sigui, darrere meu hi ha un partit que és un partit de nova estela però és un partit que és una confluència de moltes idees, de molts petits grups polítics que no identificant se amb l'actual política catalana, han decidit pues, amb una petita agrupació, pues, PDeCAT, Sant Trem, PNC uh -huh. i diversos partits eh, polítics, com dic, catalans, per poder entrar tots fer força i per poder entrar pues, als municipis, per poder demostrar com volem fer la nostra política i per poder demostrar com volem utilitzar recursos que al poble ens fos a la nostra disposició. Uh -huh. Eh, sou molta gent eh, al, al disc del partit, el, el teu equip, qui, de qui estaria format, quines serien les persones que es formarien part no. d'aquest equip? La meva peculiaritat més, eh, més interessant del meu equip és que està format majoritàriament per gent jove, uh -huh. és un equip que no és un equip de gent gran, és un equip on tinc 10 persones, 12 persones, que estan entre els 20 i els 25 anys, Uh -huh. I la resta ja anem augmentant d'edat fins que arribem pues, a la persona més gran, que té 60 i pico, que ens tanca la llista. Molt bé, perfecte. Eh, voldries nombrar algú de les persones més implicades, aprofitant que tenim... Sí, aquí una de les persones més implicades, per exemple, és la meva número 2, Montse Oliac, que és una persona uh -huh. del poble de tota la vida, del casc antic, que se sent... Molt bé eh, molt arraigada al poble, a, a, ser molt arraigada a les seves costums, a les seves tradicions, i és una mica la persona que dintre de que jo soc més escèptic, perquè jo sóc una persona més, eh, més centrada en sempre poder eh, veure de quina manera podem fer que amb una visió global les persones del poble en el seu conjunt eh, estiguin on estiguin, de forma prioritària puguin tenir eh, les seves necessitats cobertes, ella és el nexe d'unió entre mm el Sant Joan d'Espí de tota la vida, entre el Sant Joan d'Espí de totes aquelles persones que tenen aquell sentiment de poble mm -hmm. tan i tan arraigat, a les persones que són més nouvinguts, som els benvinguts, no? Sí, sou Sí, jo soc mm -hmm. un nouvingut, que a més em considero així, encara que la primera vegada que vaig viure aquí va ser l'any 2000, mm -hmm. i d'això ja en fa 23 anys. Sí, sí. Aleshores que, bueno, soc un però, però que que m'assento del poble i, i m'assento molt identificat amb el poble i molt orgullós d'ell. Molt bé. Eh, és un poble que, com saps, té, eh, normalment, ostenta la majoria absoluta per part del Partit Socialista. Mm -hmm. eh, evidentment, vosaltres veniu a canviar també mm -hmm. aquestes coses i que, mm -hmm. com a mínim, doncs, podeu tenir alguna, alguna mm -hmm. participació. Quin seria l'objectiu que, que, que tindria ara? En quin, en, en quin aspecte? En qüestió de vots, entrar en, algun, en guanyar directament o en tenir alguna regidoria o tenir algun número mínim. O sigui, sea, un cat un target, un objectiu? Nosaltres estem preparats per qualsevol escenari. Nosaltres no, no tenim una proposta ni tenim una, una ambició d'arribar i, i dir que serem el, els guanyadors, i sí quan una persona es presenta a una candidatura és per tot el millor resultat. Nosaltres sabem que el PSC, no només en aquest municipi, no? el Baix Llobregat és, és una marca, i nosaltres no competim eh, contra el PSC. Eh, per nosaltres el PSC és un adversari polític, eh, igual que pot ser-ho qualsevol partit polític dels que hi ha. Al final, darrere d'una marca hi ha una persona, hi ha una gestió, i la marca perdura si la gestió va, va sent una gestió acceptable. Quan aquesta gestió es comença a diluir, eh, la marca pot canviar mm. i la persona pot canviar. Mm -hmm. Aleshores, no s'ha de tenir por als canvis. No, no. La societat té que entendre que els canvis són bons, que els canvis el que fa és que inicialment hi hagi un petit conflicte perquè després surtin bones decisions consensuades amb el poble i perquè després surtin bones propostes i molt bons projectes. Uh -huh. Estar en un, en un mateix escenari 30 anys avui en dia és un error. Uh -huh. Però no és un error, és com si jo estigués 30 anys en un mateix escenari. Uh -huh. uh, no es pot tenir un, un càrrec vitalici, encara que les persones vagin canviant. Uh -huh. No es pot tenir eh, una forma de procedir única. Uh -huh. Nosaltres és molt sa, és, és, és higiènic, mentalment parlant, poder fer canvis perquè les persones vegin altres formes d'actuar, altres formes de procedir, altres, altres, altres nous projectes, altres ambicions. A la vista està que molts partits polítics a nivell nacional, a nivell autonòmic, han anat canviant i el paradigma polític ha canviat. Eh? I les persones, de tots els partits polítics, de tots, de primer a l'últim, poden treure coses bones, del primer a l'últim. Uh -huh. Això no significa que estiguis més o menys d'acord, uh -huh. però que de tots, sigui qui sigui, Tenen mm. propostes bones, mm -hmm. per tant, nosaltres també en tenim de bones i també en tenim ganes de que les persones que hi ha a Sant Joan d'Espí ens donin l'oportunitat de poder mostrar quin és el nostre, el nostre projecte de poble, el nostre projecte de ciutat, el nostre projecte per Sant Joan d'Espí. Mm. Jo sóc ciutadà de Sant Joan d'Espí, mm -hmm. des de fa mm -hmm. més de 20 anys també. Mm -hmm. eh, jo sóc un votant i ara tens l'oportunitat de guanyar un votant. Què m'has okay. de dir per, per acabar de, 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 de que jo tingui aquesta convicció per votar-vos a vosaltres? Així, uh, el primer que et diria és que el que es ficarà la mà a la butxaca seràs tu. Uh -huh. No et ficarem mai la mà a la butxaca per agafar-te res. Uh -huh. Seràs tu el protagonista de, de, del, del teu destí, del teu futur al poble. I tu seràs un dels que decidiràs eh, què es farà i què no es farà. Uh -huh. perquè ens agradaria molt que el poble pogués participar de forma activa per prendre les grans decisions. Uh -huh. Com per exemple, quina seria una decisió? Que com per exemple, la unificació de barris, com per exemple, les grans despeses, com per exemple, eh, una xarxa eh, de, de formació tant per les persones adultes com per les persones joves, com per les persones, encara que siguin un dels municipis amb menys atur, que sigui eh, un municipi capaç de fer la seva pròpia xarxa d'emprenedors, de fer la seva pròpia xarxa de persones tècniques que treballin per tercers i de que aquest gran cinturó industrial que ens envolta pues, pugui nutrir-se de les persones del nostre poble independentment de la que tinguin. Mm -hmm. Què més en deies de coses que, que, que deuria... O, o sigui, què coses em proposes perquè us voti? Que t'he tallat perquè m'expliquis això. No, no, no. Eh, jo el que, el que proposo és que tu com a ciutadà, quan visquis a Sant Joan d'Espí, el que menys et preocupi és Sant Joan d'Espí. Uh -huh. O sigui, jo crec que el protagonista ets tu uh -huh. i crec que el protagonista és cada ciutadà de Sant Joan d'Espí. Uh -huh. No crec gens que els protagonistes siguin les persones que utilitzen un consistori pagat amb diners públics per poder-se fer notar al poble i per poder estar a, a totes les activitats que es fan i per poder estar en representació, que al final la representació per mi és una forma d'estar contínuament guanyant sí. vots. Més igual si li has de dir xocolatada, bicicletada, o li has de dir com vulguis. Uh -huh. Al final el protagonista seràs tu i sent el protagonista és el que quan estiguis d'Espí despil·lo que no et preocupis al poble, perquè estiguis còmode, perquè tinguis eh, una sanitat que quan vagis a, a un hospital tinguis la capacitat de no estar esperant 8 hores a que t'atenguin, perquè pel poble te puguis moure amb tota llibertat, perquè estigui il·luminat, perquè estigui net, perquè tinguis una sensació de mm -hmm. que dins del poble el que menys et preocupa és el poble perquè estiguis a gust. Crec mm -hmm. que seria la millor sintomatologia que nosaltres li podríem dir al nostre votant. Mm -hmm. Si vols estar a gust a Sant Joan d'Espí, no pensis en Sant Joan d'Espí, pensa en l'ús que estàs. No? Mm -hmm. Eh, què és el més millorable per tu? Ara, o si sigui, haguessis de destacar una cosa que sigui per mm. tu molt deficient, una cosa que sigui urgent, mm. o sigui, la primera cosa que faríeu o si sigui, arribeu vosaltres a, a tenir, tenir participació i poder decisió, quina seria la primera cosa que canviaríeu? A nivell polític, a nivell... Eh... A nivell de ciutat, és a dir, escolta'm, no sé, pot ser que digui, mira, jo m'agradaria tenir una ciutat més neta o més segura, o per mm. mi la prioritat és el tema de l'habitatge, o per mi la prioritat, mm. com deies abans, que podria ser una perfectament, és el mm. tema de... El tema de doncs de tenir a, a prop mm. el tema de, de mèdic, no? Sí, jo, per exemple, com a nou vingut, el que sempre he vist amb Sant Joan d'Espí d'ençà uns anys és que l'habitatge, per exemple, és inassequible. si mm -hmm. O sigui, amb l'excusa de fer habitatge Eh, de protecció oficial, però mm. o sigui, diguem-ne una part de protecció oficial i una part lliure, de venda lliure, això el que ha provocat és que hi hagi uns mínims per poder assolir un habitatge que avui en dia difícilment tant el jovent com les persones que veritablement necessiten un habitatge de protecció oficial ho puguin assolir. Has de tenir un capital mínim entre 40 i 60.000 euros per entregar abans d'entrar a la vivenda a viure i aquesta, aquest capital no pot ser un deute que després es transformi en hipoteca perquè hi ha unes normes que no et permeten fer aquest pas. Llavors, és difícil que algú pugui a, accedir a una vivenda d'aquestes, independentment de que vagin per un concurs o una concessió, és difícil que una persona pugui accedir. Després, per altra banda, s'estan fent uns habitatges que el terra està a disposició de l'Ajuntament al cap de 80, 100 anys, dels anys que marquin, i tu tens la vivenda però el, ja se sap que al terra eh, pues, tal com estan les coses pujarà de preu i d'aquí X anys hauràs de recomprar aquesta parcel·la al teu ajuntament. Llavors l'ajuntament eh, no hauria de ser partícip d'especular de, de amb els propis terrenys del poble que segur que els han recalificat per poder fer mm -hmm. aquesta activitat i per poder construir. És una manera d'encobrir una construcció, la mar de normal, a X anys, per rebre al final els mateixos diners. Això per una banda. Per altra banda, la, la seguretat. Jo crec que eh, la policia local de Sant Joan d'Espí és una policia local que té una projecció per número d'efectius molt bona i que a Sant Joan d'Espí difícilment la veus, perquè treballant a Sant Joan d'Espí, un pas de Cebre, sí que veus a la policia, doncs, quan hi ha algun col·le que eh, fa, cobreix no? el que és el, el, pas de vianants perquè puguin els xavals pues, passar amb seguretat, que a més a més crec que s'ha de fer uh -huh. i, i, ho fa molt bé, però a part d'això s'ha pues, de fer seguretat ciutadana, cada vegada tenim més coses a Sant Joan d'Espí que ens fan de notar que la seguretat ciutadana és una carència que tenim al poble, és un poble que hauria de ser molt segur, i ara per ara, eh, per diferents circumstàncies, no només eh, estem aquí al poble, les persones del poble, venen també des de fora, i bueno, cada vegada veus coses que costa més de creure, Sant Joan d'Espí, cada vegada veus, veus més robatoris amb violència, veus més persones que es queixen, veus més persones que passen por, i això s'hauria d'intentar evitar. Per altra banda, a tot el tema de la, de la neteja del poble, és un poble que hauria de regular d'una manera... A més a més, crec que conjuntament amb la policia municipal hauria de regular tot el tema dels gossos, de, de, de quan els gossos pues, fan les seves posicions, fan les seves necessitats al carrer, està ple al carrer de, de, de pastarades dels gossos, uh -huh. eh, vas pel carrer... Jo l'altre dia vaig trepitjar una immensa i vaig mm. dir «Uau, segur que em tocarà la loteria». Malauradament, això ho diuen, eh? Sí, sí, però malauradament no m'ha tocat la loteria, sí, però en sí, canvi sí, sí que tinc, tinc que netejar sí, sí. la sabata, no? Sí. I això és una cosa que jo penso que, que jolín, pues, eh, sembla que no siguin tan difícils. Dius, Escolta, és que després de 30 anys, de debò, que aquestes coses no les he sabut fer. Però, bueno, són petites coses. Nosaltres no venim aquí de grans gestors, venim de, de gestors, d'uns uns, uns calers que les persones amb un gran esforç depositen sempre amb els seus impostos, amb mans de persones que desconeixen, perquè realment no ens coneixen, hi ha persones que sí que poden sortir a, a mil fotos pel poble. Jo no he posat fotos pel poble perquè considero que posar una foto pel poble és seguir amb la política aquesta de, de denotar qui ets i qui ets i qui ets i tots uh -huh. els polítics posen fotos seves i somrient i, i la uh -huh. mar de guaperes i allà intentant demostrar qui són, qui són i, i el que faran les coses. Jo crec que al final mm, és que és igual. Uh -huh. és, és, que jo sóc molt lleig, sóc gordito uh -huh. i sóc una persona que, escolta, que, que sóc, sóc així i dona absolutament igual com uh -huh. sigui jo perquè a darrere meu hi ha un equip potent, mm darrere meu hi ha un equip amb molta formació, totes les persones són universitàries, totes les persones tenen formació suficient per poder portar endavant de forma molt més tecnòcrata, per dir d'una manera que no política, eh, els als impostos de les persones que donen a l'Ajuntament i crec que és la forma de fer les coses. Gent especialitzada que faci el que millor sap fer. I si no ho fan bé, al carrer, Uh -huh. yo el primer uh -huh. si sí, yo creo que la parábola política ya es una cosa que ya es, es de que, la, hem heretat, que la utilitzem, però jo crec que el que haurien de fer les persones, en la mesura de lo possible, és tenir la seguretat de que si jo els seus diners no els gestiono, mal, no els gestiono bé, els gestiono malament, si jo sóc corrupte, si jo no faig bé les coses, jo no puc continuar uh -huh. gestionant. No, no, no han de passar quatre anys malgastant els diners del ciutadà. Uh -huh. El ciutadà té que tenir la seguretat de que ell agafarà aquests diners i cada any quan els vagi pagant, aquests diners estaran utilitzats com cal. Uh -huh. I si no, el carrer hi ha d'haver-hi un sistema a més a més, jo és una de les coses que, que proposo de forma oberta i proposo que es faci des del meu partit. A més a més, tothom eh, té la mateixa forma de pensar que si no gestiones bé, si no fas bé la teva tasca específica, no pots continuar. Uh -huh. I ha d'haver-hi ha una forma de que les persones marxin i uh -huh. siguin substituïdes per una persona que sí que pugui fer la feina. Uh -huh. Pues, eh, Nando del Castillo, moltíssimes gràcies, gràcies hem eh, ha arribat us. al final, i bueno, i, bueno, tant de bo que sigui perquè, perquè bo, la gent us conegui més, tingui més clar el que podeu aportar al poble, i us desitgem des de Rai la millor de les sorts. Jo, encantat d'haver estat aquí amb vosaltres, us ho agraeixo molt, eh, sempre que vulgueu pues, estaré a disposició de poder venir i poder parlar d'això, i de qualsevol tema que vosaltres vulgueu vulgueu indicar. Fantàstic, moltes gràcies. A vosaltres. Eleccions municipals 2023. Entrevistes als candidats a l'alcaldia de Sant Joan d'Espí.